L'Anaí s'inventa històries per dormir. I quan balla corporales pot ballar fins al matí. La Natàlia dibuixa la taula i ho esborra. Quan s'enfada va tan ràpida que ja pots començar a córrer. La Nayara escriu històries de fantasia. És tímida i li diuen «Vinga, atreveix-te, tia!». La Laura és una mica petosa. I quan s'enfada i parla fort ens fa una mica de cosa. La Carla es posa a riure de seguida. Té a dins unes ganes de pagar algú fora de mida. L'avi, amb 8 anys, va venir d'Honduras. Sap que estar lluny de la família és de les coses més dures. L'Àngel no li importa perdre o guanyar. Mai té fred i qualsevol paret pot escalar. L'Alessandro té avantpassats de Japó i pot jugar al futbol en qualsevol posició. L'Adrià va néixer amb un problema al cor. La miopia no li impedeix ser un porter ni perdre el nord. L'Ibrahim no suporta la violència. Quan sent coses ofensives ha de posar-hi molta paciència. L'Adam té un remolí a les celles i sap fer una veu que podria ser de titelles. El David va viure a Bèlgica i a França. Juga durant hores a la Play i no es cansa. El David S sap fer una dansa abdominal. Quan s'enfada no li mola perquè el cap li fa mal. La Stephanie escriu històries de 2 pàgines i ha après a parlar català tan ràpid que no t'ho imagines. El Waldis té sang dominicana i en un moment et fa una rima ben bacana. El Dorian és molt competitiu. Es va canviant el pentinatge sigui hivern o estiu. El Sergi fa natació. Va patir un atropellament i va passar molta por. La Milarai va estar a Màlaga uns anys i tenia els ulls de color diferent, un pèl estranys. La Maria és un amant del fuet. És molt futbolera, davantera del canvi de led. L'Eduardo és un tio sociable. Si fa una broma, riu gairebé tothom, és molt probable. La Yolanda té un germà pesadet i quan s'enfada et pot fotre un crit molt ben fet. La Dàlia té un riure fàcil i no va néixer el curs següent, però quasi. L'Anna és pèl-roja. Toca el piano i l'Mbappé la torna bastant boja. L'Amy té el cabell tot rinxolat. El TikTok li té el dia tot ocupat. La mirada poc centrada